La Conselleria de Salut ha dit a la diòcesi pitiusa que revisarà la mesura que obliga al tancament de les esglésies de Santa Creu i el Rosari ubicades dins de la zona confinada. El bisbat d'Eivissa i Formentera ha presentat un recurs davant la sala contenciosa administrativa del Tribunal Superior de Justícia de Balears contra la mesura del govern que afecta els llocs de culte. La consideren injusta i un atemptat contra els drets dels fidels. Segons l'administrador diocesà de les Pitiuses, Vicente Rivas, la consellera de Salut s'ha compromès a revisar aquesta mesura per intentar aixecar la restricció. Ens hauria agradat ja que es poguessin reobrir el diumenge passat, perquè no hi hagués suspensió d'esculte. Per almenys passa gent que està a la zona confinada, en què no hi ha entrat gent de la part no confinada, que deixaríem clar que no hi podien anar. Ens hauria agradat que abans ens haguessin comunicat una decisió que per nosaltres és tan important i greu.